Soc Francesc Montpó i us llegiré un poema del blog dedicat a Kerouac, del poemari atlàntic, que es titula, com no podia ser d'altra manera, A la carretera. El semàfor, l'ànsia i el desert, la carretera. La conversa, el desig i l'aiguamoll, la carretera. L'encontre, l'impuls i el blat, la carretera. L'amor, el batec i la muntanya, la carretera. Els amics, l'Assumpció i l'Arbreda, la carretera. El sexe, el panteix i el riu, la carretera. El cotó, el futur i els camps, la carretera. L'autobús, l'anonimat i el bronzeig, la carretera. L'herba, el viatge i l'atzur, la carretera. L'escriptura, el film i l'infern, la carretera. Retrovisor, cantó, revolta. El vaivé de les pupil·les, el joc de l'oxigen migratori. La terra, la velocitat, la carretera. La ciutat que s'ataülla, la ciutat que s'allunya. La pell, l'asfalt, el viatge, el camí, la benzina, la carretera, la carretera. La carretera.